poli. Sí, perquè també hem tingut algú que ha anat per un post o altre fent el que fos. No, jo no em puc posar a la categoria. No. És catedràtic, tu. Bueno, prou. El meu només és un tris. Bueno, prou. Ja n'hi ha d'aquesta cosa. Jo que s'ha dit no ho sabia ell. Bueno, però tu mateix has dit. Bueno, perquè dic, jo com perquè dic que som mi família, li he dit. Jo li fem això perquè som mi família. Bueno, pues un... No puc posar jo. Vinga, cantes tu. No, primer cante... No, que tens més bona veu. És igual, cante les dos, la dels caragols. Vinga. Caragol, bove, trau la banya, trau la banya. Caragol, bove, trau la banya pel carrer. I l'altra? Plou i fa sol, caragolina, caragolina. Plou i fa sol, caragolina i caragol. Es nota que canta, no? Oh, jo sóc cantora. Ella, sí, ella és cantora, no, ella va cantar. Si tu, no, ai, mare, esta dona, tu ho sabràs, home. Ai, perquè jo no em tinc la categoria. Ai, bueno, m'encanta aquesta cançó que diu que fa Mònica. Que tu les dos. Les dos, dona, que semblareu sol aquí. No, res, tu la cantaràs més bé, dona. I ara com hi ha tant d'aquesta. Jo m'encara l'escarro. Vinga. Ai, mare, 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 tres viles, vec jo, Vinebre, la Torre i el poble d'Ascó. Aquesta és com una jota, no? Bueno, és la tonada així, però és veritat, un se posa allà dalt amb el pas, que diem amb el pas que entres per la carretera i veus Ascó, Vinebre i la Torre, i cantaven així antes, això és molt vell, això és molt vell. L'última que ha dit ella, vinga. És que jo crec que estic enrovellada. Les xiques de la Mola, o no sé? Les xiques, vinga, les xiques de la Mola diuen que no veuen vi, i es posen detrás la porta, i si els veuen, el xorro de tupi ara no em sortia, ho he dit bé? El xorro de tupi.